Hola, bona tarda a tothom. El proppassat mes de juliol vam iniciar un cicle de xerrades sota el títol Consum responsable i de proximitat, la ciutadania decideix. Aquest cicle de xerrades té dos objectius clars. Un és la creació i la promoció d'alternatives més solidàries i responsables que suposin un canvi en els nostres hàbits de consum. I dos, la promoció del consum de productes de proximitat que ens allunyin de les males pràctiques de les grans corporacions de l'IBEX 35 i de la nostra dependència de les estructures de l'estat espanyol. Per aquestes xerrades de consum responsable contem amb el grup de Consum Quilòmetre Zero i concretament amb un dels seus membres, en Miquel Serra. Aquest és un col·lectiu de persones compromeses amb la sostenibilitat i que, amb el suport de la territorial de l'ANC, treballa des del 2017 en la difusió i en la conscienciació de produir i de consumir el més sostenible i el més proper possible. Aquest grup es documenta i a partir de la informació que han recollit ens explicaran quines són les opcions alternatives de consum estratègic que tenim a l'abast. Ells, per la seva banda, evidentment, ja porten més de 2 anys treballant, han organitzat diferents fires que han tingut molt èxit, de força ressò a Sabadell, sobre energia, sobre alimentació, sobre joguines. Nosaltres avui fem la segona d'aquestes xerrades. El tema que tractarem concretament, els temes que tocarem en aquesta segona xerrada, són els que ja us hem passat per correu i que hem anat també posant a l'abast de tots els que han anat seguint-nos a les xarxes. És a dir, què entenem per consum responsable i de proximitat, com podem incidir en aquest consum, aspectes qualitatius de la relació comercialitzadora-consumidor, potència contractada i comptador intel·ligent, què és la transició energètica i si estem preparats per poder-la fer. Aquest és el tema d'aquesta xerrada, però aquestes xerrades no acaben aquí. Aquest és un cicle que de moment ja tenim programats 2 dies més, el 14 i el 21 de setembre. Els temes que tractarem en aquestes 2 xerrades ja els anirem concretant els propers dies i els temes diversos que anirem tocant al llarg de tot el cicle són sobre alimentació, sobre consum de gas, sobre energies renovables, sobre joguines, sobre, en fi, diversos temes, sobre tèxtil també, diversos temes que tenen a veure amb aquest consum responsable. Dir-vos també que aquesta xerrada es transmet via YouTube i que en acabar podreu fer les preguntes a través del xat de YouTube i que mirarem d'anar-les responent quan acabi la xerrada. Ara us deixo amb en Miquel, que és qui us farà la xerrada d'aquesta segona xerrada. Endavant, Miquel. Molt bé, moltes gràcies, Montse. Anem a veure, anem a compartir la pantalla. Bé, bona tarda a tothom. La primera xerrada vàrem desgranar la factura que tenim de l'electricitat. Quines trampes hi ha, quins impostos paguem, quina part realment de la factura que paguem va realment al nostre consum i no va a altres coses diverses. I crec que ho vam aclarir força. Avui parlarem d'altres aspectes d'una de les fires que vam fer. En primer lloc explicarem com està la producció elèctrica aquí, d'una forma bastant ràpida i esquemàtica, i també explicarem una mica quin és el circuit de la producció elèctrica, perquè s'entengui ben clar a vegades quines coses són cada una. I llavors exposarem la resposta que van donar la gent que va participar a la fira a algunes de les preguntes més concretes que la Montse ja ha anticipat. Començarem per dir que el preu de l'energia elèctrica influeix de 3 maneres en el benestar de les persones. En primer lloc, perquè l'usuari no utilitza tanta energia com necessitaria. Un altre, perquè s'han de destinar part dels diners a consumir altres tipus de productes al haver-los consumit amb energia i no pot utilitzar altres coses que potser li caldrien pel seu benestar, com pot ser cultura, per exemple, o esports o altres tipus d'activitats, o oci. I en tercer lloc, perquè a vegades senzillament no s'arriba i no es pot arribar a pagar les factures i s'endeuta fins al punt que potser la companyia ens acaba tallant el subministrament de l'energia. Aquí tenim un gràfic tret de l'Institut Nacional d'Estadística i també com a font a l'Eurostat sobre
en el qual veiem que en el primer semestre del 2008, com a punt de partida, tenim en color taronja quin és l'IPC que té el país. I amb dues línies, una de regular i contínua i una altra de discontínua, quina ha sigut la seqüència de preus que ha tingut tant l'electricitat com el gas. I és evident que, tot i que el gas va haver un moment que semblava que baixava perquè va haver un excés de producció i perquè, a més, hi va haver alguns anys que la temperatura no va ser massa freda i, per tant, hi va haver massa consum, a partir d'aquí el preu s'ha anat disparant d'una forma exagerada fins al punt que el segon semestre del 2019 pràcticament és més car el gas que l'electricitat. Aquí. Anem a veure, un segon, que hi ha una cosa aquí que no em quadra. Aquí. A Espanya, 3 empreses són les que controlen la producció elèctrica. Després, això no vol dir que elles directament ho produeixin o no tot ho produeixin elles, però sí que ho controlen, que són Endesa, que ja és coneguda aquí a Catalunya, i Iberdrola, que opera pràcticament a la resta del territori espanyol, sobretot al centre, Madrid i tal, i Viesgo, que és una empresa petita, la més petita de les 3, que és d'origen cantàbric, o sigui, va néixer a Santander. Com podeu veure en el gràfic, veiem que la producció d'energia solar només és el 5%, la eòlica és el 19% i la hidràulica, que és una de les més antigues, és el 16%. Però, tot i així, la segona font més gran de producció d'energia elèctrica en aquest moment, en el 2014, en el cas d'aquest gràfic, encara és del carbó amb el 17%. O sigui, seguim cremant carbó, que és una de les fonts energètiques menys significatives o menys qualitatives, encara el seguim consumint amb un 17%. I el 21% correspon a l'energia nuclear. Cogeneració i cicle combinat, que són dues formes de produir energia molt similars, amb petites variants tècniques, però pràcticament es podria dir el mateix, ens agafen un 18% aproximadament. Llavors tenim tècnica renovable, això ja són quantitats molt petitones. Fixeu-vos que des del 1960 la línia negra ens diu quina és la producció elèctrica a partir del carbó. Seguim encara en el 2016-2017, que és aquest gràfic, si no recordo malament, encara seguim consumint carbó quasi tant com hidràulica i com nuclear. Mentre que tèrmica renovable és pràcticament, l'eòlica és la que ha millorat una mica i la solar segueix sent molt baixa comparada amb altres països de la Unió Europea. Explicarem una mica com funciona el circuit elèctric en el nostre país. O sigui, tenim 3 aspectes, que són producció, distribució i comercialització. Fins al 1984, amb el govern del PSOE i amb la democràcia, les empreses elèctriques produïen, enviaven la corrent i la comercialitzaven, de tal manera que, en el cas de Catalunya, per exemple, FECSA, doncs, produïa en diferents llocs, potser la comprava amb altres productors per tenir més volum, tenia les seves torres de distribució, per tant, tenia les seves línies de distribució i després tenia la seva facturació i la seva comercialització. Fins al punt que ens havien arribat a trobar, en el cas de Catalunya, però també en la resta d'Espanya, en què les companyies es tenien tanta tírria, per dir-ho d'alguna manera, que cada una d'elles feia traçats independents i moltes vegades paral·lels. O sigui, FECSA tenia una línia i Hidroelèctrica, en lloc d'utilitzar aquesta línia, feia una línia paral·lela. Això el 1984 es va suprimir. El govern del PSOE va fer un decret llei en el qual va eliminar aquesta forma de funcionament i va crear una empresa que es deia Red Elèctrica Espanyola, la qual fa que tota la xarxa de distribució d'alt voltatge, o sigui, a partir dels 220.000 volts en amunt, hi ha 3 línies grans, que són 220.000 volts, 360.000 volts
i 400.000 volts, que és la MAT, la famosa MAT. De tot això se'n va quedar l'Estat. Va unificar les línies amb una sola línia de distribució, va eliminar duplicitats i fa que totes les companyies, per utilitzar això, hagin de pagar cànons. Per tant, vol dir que tenim a la producció, que pot ser de diferents maneres, pot ser solar, pot ser hidràulica, pot ser de carbó, pot ser de gas, pot ser nuclear, el que sigui, es produeix. Un cop produïda a la central que la produeix, es transforma en alta tensió, perquè les pèrdues per transport són molt grans i si no arribaria un moment que potser no arribaria prou corrent, per tant es transforma, es puja a alta tensió i quan arriba a vora del lloc on s'ha de distribuir, en aquest cas normalment a les ciutats o polígons industrials, hi torna a haver una estació transformadora que ho torna a baixar a el que nosaltres en diem mitja tensió. I a partir d'aquí es va distribuir. La distribució grossa la fa Red Elèctrica, les distribucions petites les fan les companyies, en aquest cas a Catalunya majoritàriament Endesa, però n'hi ha alguna més, ja veurem que n'hi ha algunes de més petites que també fan distribució, encara que Endesa s'ha anat menjant gairebé tot o ha anat absorbint gairebé tot. I després tenim la comercialització, que la comercialització és qui a nosaltres ens fa la factura. O sigui, nosaltres quan li paguem a gas natural ni produeix ni distribueix. Senzillament va a un mercat d'energia, paga un preu que hi estableix, que també en parlarem, i a nosaltres ens el factura a un preu amb els seus marges corresponents i tot plegat. I aquest és el circuit, com funciona l'energia aquí. A partir d'aquí, fins a l'any 2009 això va funcionar més o menys bé, diguem-ho així, però l'any 2009 el PSOE, forçat per una sèrie de circumstàncies o per voluntat pròpia, emet un decret llei en el qual liberalitza la comercialització de l'energia elèctrica. Això significa que qualsevol que vulgui i tingui diners per crear una empresa de comercialització, l'únic que ha de fer és anar al mercat regulat de l'electricitat, comprar allà el preu que pugui o sigui capaç de comprar i vendre'l amb el seu marge comercial. Per tant, això va obert a tota una sèrie de ventalls d'empreses que poden facturar sense ni produir ni distribuir. No solament Endesa o Iberdrola o Viesgo, sinó que tenim o la Luz, tenim Som Energia, tenim Guixers, tenim Estavanell, tenim Respira Energia, tenim Factor Energia, en fi, Gas Natural, Cares Naturgy, etc. Tenim tot un munt d'empreses que comercialitzen. Van al mercat, compren i comercialitzen. Això ha quedat clar. Llavors ens fem una pregunta. Com és que a Catalunya, tenint la gran quantitat de salts d'aigua petits que teníem i tot un ventall de petites produccions elèctriques, sobretot escampades pel Pirineu, i algunes de més grans, i tenint dues companyies força grans, tot plegat ha acabat en mans d'Endesa. I això s'explicaria de la següent manera. Tenim el cas de FECSA. Intentaré ser breu. FECSA va ser una operació molt estranya que va comprar l'antiga canadenca. La canadenca va ser una de les primeres empreses, o la primera, que es va constituir aquí, que produïa electricitat en capital català i capital canadenc. Amb una operació força tèrbola, el senyor Joan Marc va aconseguir fer-se amb ella l'any 51, amb una operació no gens clara. A l'any 98, per circumstàncies que tampoc estan molt clares, es va acabar la concessió o no donava prous ingressos i va ser venuda a Endesa, que era en aquell moment ja l'accionista majoritari. Vol dir que l'empresa FECSA, que en principi havia de ser la canadenca i per tant 100% catalana o catalana-canadenca, però que operava aquí i liquidava impostos aquí al 100%, doncs va passar en mans de Joan Marc amb una operació força estranya, al qual se li va prendre la part de capital català que hi havia i posteriorment es van a vendre participacions fins que va arribar a la venda total a l'any 98 en mans d'Endesa.
L'altre cas és la d'Hidroelèctrica de Catalunya. Hidroelèctrica de Catalunya és la conseqüència de que l'any 1896 es creés el que se'n diu una central catalana d'electricitat, que posteriorment, a l'any 46, va ser venuda a Hidroelèctrica de Catalunya, la qual no parava de donar pèrdues fins que al final, més o menys l'any 88, es va privatitzar i el 94 va anar a parar a una cosa una mica tèrbola que va construir el govern d'Aznar, que se'n diu el CEPI. El CEPI és una mena de successor de l'antic INI, en el qual l'INI era l'Institut Nacional d'Indústria, en el qual es van separar empreses rendibles d'empreses no rendibles. Les no rendibles es van enxufar dintre aquest CEPI i les rendibles van ser les que es va permetre la participació de capital privat, entrant moltes d'elles a l'IBEX i, per tant, permetent que es venés capital privat, que va anar a comprar les participacions que li va semblar i l'Estat es va anar quedant les que li va convenir o, en alguns casos, va quedar amb zero. Amb aquesta operació, Hidroelèctrica també va anar a parar a dintre del pool d'Endesa, amb la qual cosa Endesa, d'una forma gens nítida, es va quedant amb el que quedava d'aquí. Només han quedat operatives, en quant a producció, que també comercialitzen, 2 empreses petites o 3 empreses petites, que aquestes sí que produeixen i que tenen, a més, parts de distribució, han conservat part de les seves línies de distribució, que són Guixers, Estavanell i Respira Energia. Llavors, el fet de que aquí tinguem aquesta forma d'operar i aquest mercat, diguem-ne, regulat, perquè el preu de l'electricitat, totes les empreses comercialitzadores, encara que qualsevol en pot crear una, han d'anar a parar a aquest fons regulat pel Ministeri, té una trampa. I la trampa és el preu del quilowatt. Perquè el preu del quilowatt, lo normal és que fora un promig més o menys calculat entre la producció de cada tipus d'energia elèctrica i la quantitat d'energia que produeix cada un dels tipus. O sigui, si la solar produeix un 5%, doncs calcular això. I calculant costos i quantitat productiva, això hauria de donar una fórmula que ens donaria un preu més o menys promig de costos energètics i aplicant el marge comercial corresponent ens donaria un preu. Però això no es fa així. Misteriosament, resulta que el preu que s'aplica al quilowatt és el de la més cara. O sigui, si un any o un període hi ha hagut poca pluja i, per tant, la hidroelèctrica és la que està tenint el cost més alt de poder-se produir, aquest és el preu que s'ha aplicat. Si un any resulta que ha fet poc vent i, per tant, el produir eòlica ha sigut molt costós, aquest és el preu que s'aplica. Fins al punt que les empreses, en aquest cas com Endesa o com Iberdrola, les més grans, que són les que més se'n beneficien, què acaba passant? Doncs que acaba passant que al vendre aquest preu al més alt, elles que produeixen de diferents canals, hi pot haver, per exemple, la nuclear, que més o menys sempre té el mateix cost, que pràcticament els hi surti gratis de cost, perquè l'accés que treuen d'altres fonts els hi compensa perfectament aquest cost i, per tant, tot és benefici net. Això ens perjudica perquè fa que siguem un dels països que paguem l'energia elèctrica més cara i beneficia moltíssim aquests tipus d'empreses. Més endavant parlarem dels comptadors intel·ligents i no en aquest moment, perquè els comptadors intel·ligents tenen a veure també amb altres aspectes com és la potència contractada. Anem a veure. A la gent que va participar a la fira li vam fer les preguntes que veieu en pantalla. Què entenem per consum responsable i de proximitat? Què entenen elles, les pròpies empreses elèctriques, per aquest concepte? Com nosaltres, com a ciutadans, hi podem incidir? De quina manera nosaltres podem fer que aquesta relació, aquests preus o aquestes coses tinguin, d'alguna manera, canvis i puguem fer que canviïn? I també què valoraven més aquestes empreses
en la relació que tenien amb nosaltres en quant a la relació client-consumidor, sobretot des de l'aspecte qualitatiu. El quantitatiu està clar, el preu, però no solament hem de valorar el preu, sinó hem de veure altres coses. I per això som Confort, que és una empresa que va lligada una mica a Som Energia, que té la seva seu a Sabadell, són gent que munten plaques solars a nivell individual i també de petites granges. I la resposta que ells ens van donar va ser que un dels elements que els ciutadans hem de tenir molt present és la potència que contractem. La potència que contractem és aquella potència que si en un moment determinat i sostingut ens passem d'ella, ens salta l'automàtic. I això ens indica que estem consumint més que el tope. Però és que en molts casos nosaltres estem per sota de la potència contractada. Les companyies amb això són bastant espavilades. Si nosaltres tenim una potència contractada i la volem baixar, ens hi posen molt poques pegues. Però si és al revés, si nosaltres considerem que la potència que tenim contractada és alta i que no ens cal i que podem baixar al tram inferior, que tenen regulat, en el moment en què nosaltres augmentem perquè posem un aparell d'aire condicionat més o perquè tenim altres tipus d'aparells que ens exigeixen més consum, a l'hora de tirar amunt ens hi posen moltes pegues. Pegues que ens fan pagar uns butlletins que uns electricistes han de recomanar, ens fan canviar els magnetotèrmics per uns magnetotèrmics més potents, que també ens ha de fer un instal·lador autoritzat, i per tant això té un cost. Per tant hem de vigilar molt amb aquesta potència contractada. Com sabem si la potència contractada que nosaltres tenim és la correcta? Tenim diverses maneres. Una d'elles és fer que un instal·lador autoritzat vingui i ens faci una mesura, i una altra d'elles és mirar els famosos comptadors intel·ligents. Comptadors intel·ligents que ara gairebé tots en tenim, la majoria de nosaltres en tenim, que perquè va ser per llei que es va obligar al canvi de comptadors mecànics a comptadors intel·ligents, que tenen moltes prestacions, i una d'elles és que tenen un botonet, que per la gent que no hi està acostumada o que no és del sector, doncs a vegades no sap manipular o no sap trobar, aquest botonet pulsat ens marca una gràfica que ens dona el consum que tenim durant tot el dia i, per tant, nosaltres sabem quins són els pics més alts. Si nosaltres, per exemple, tenim contractats 4 quilowatts i veiem que en tot el dia no hem arribat en cap moment als 4 quilowatts i estem lluny o no massa a la vora, vol dir que estem pagant de potència contractada més del que ens tocaria i, per tant, ens caldria anar a una inferior. I això aquest comptador ens ho explica. Si no tenim molt clar com manipular-lo, un electricista que ens vingui, que ens ho miri, que ens ho farà en un moment. Dissortadament, aquesta pregunta la vaig fer. Aquesta consulta no es pot fer per via informàtica, o sigui, no hi ha accés a aquest tipus de comptadors per via informàtica. No hi ha possibilitats de fer-ho. Hi ha un decret llei que les companyies moltes vegades no fan cas d'ells, que permet regular aquesta potència contractada per valors de 0,1 quilowatt. Les companyies són molt espavilades i ens diuen que si tenim 4,4 hem d'anar al tram superior o al tram inferior que elles marquen. El superior a 4,4 o 4,2 no sé si és 5 i l'inferior a 4,2 sembla que és 3,6. Doncs no és veritat. Hi ha un decret llei que permet fer ajustos de 0,1 quilowatt. O sigui, és possible que nosaltres estiguem pagant per 4,4 quilowatts, fent la corresponent comprovació, resulta que el pic més alt que tenim durant un munt de dies que hem anat fent la comprovació sigui 4. Per tant, li podem exigir a la companyia que ens ho baixi a 4, no a 3,6 com diuen ells que està a la taula, sinó amb trams de 0,1 podem baixar-ho fins a 4. I això ens baixarà aquest cost fixe que paguem de la potència contractada. També hi ha aspectes que com a consumidors tenim responsabilitats sobre ells. Un d'ells és vigilar els aïllaments. És freqüent en cases en què hi hagi finestres o portes que tanquin malament. I això caldria vigilar-ho. Heu de tenir present que els aïllaments que no estiguin ben fets
finestres o portes que no tanquin bé donen pèrdues de calor o fred que poden ser significatives, fins al punt de ser de l'ordre d'un 15% del consum que puguem tenir en aquells aparells concrets, o sigui, amb calor o amb fred. També hi ha una altra cosa que com a consumidors podem fer i vigilar, que és l'ajust dels termostats, tant en fred com en calor. Acostumem a tenir, o molta gent acostuma a tenir la mania de l'estiu posar-lo molt baix i a l'hivern posar-lo molt alt, de tal manera que resulta que a l'hivern hem d'anar amb samarreta per dintre casa i a l'estiu hem d'anar amb jaqueta per dintre casa. Aquest excés, tant a l'estiu com a l'hivern, de mala regulació del termostat, la gent de Som Confort ens van dir que podia representar entre el 20 i el 25% del consum d'aquest aparell. O sigui que regular-lo bé ens faria baixar entre un 20 i un 25% el consum de l'aparell o d'aire condicionat o de la calefacció. En el cas que la calefacció la tinguem elèctrica, si la tenim per gas, no té res a veure. També li vam fer la mateixa pregunta a Som Energia. Som Energia més o menys ens va dir les mateixes coses, però també ens va dir una cosa força interessant, i és que les comercialitzadores haurien de fer una tasca que en general no fan, i és la d'ajudar els clients en aquestes feines, ja que molts de nosaltres som neòfits, no som del ram, i per tant ni sabem manipular comptadors, ni sabem exactament si la potència que tenim contractada és l'adient, si els magnetotèrmics són els correctes o no. Les comercialitzadores haurien de ser més proactives i haurien d'ajudar, haurien de tenir més empatia amb nosaltres i ens haurien d'ajudar més a l'hora de valorar si tenim els aïllaments bé, si estem fent bé, posant bé els termostats, si el termostat el tenim ben col·locat dins de casa, a vegades el tenim en un lloc que no és el més adient, hauríem de tenir el menjador i el tenim en un passadís, o hauríem de fer-ho al revés. Si les companyies, per Som Energia, haurien de ser més empàtiques amb la gent. També ens va comentar que hauríem de tenir força present el tema de valorar la contractació del que se'n diuen hores punta i hores vall. Si pensem que els preus de les hores punta i les hores vall varien i que en alguns casos ens en podrien beneficiar força, recordant que l'hora punta és la que va de les 8 del vespre a les 8 del matí i les hores vall, l'hora punta és la que va de les 8 del matí a les 8 del vespre, que és l'hora central, les hores centrals del dia, i les hores vall són la resta. O sigui, posar rentadores o secadores o rentaplats doncs a partir de les 8 del vespre, probablement, si tenim aquesta discriminació de preu de la factura, ens ajudarà a que el consum energètic nostre sigui més baix. No solament pagarem menys, sinó que, a més, també ajudarem a tenir menys consum energètic, la qual cosa també és interessant. Bé, la tercera empresa que va participar és Guixers. Guixers és una empresa que té la seu a Cardona, és una de les poques productores que queden. O sigui, Guixers produeix electricitat. Som Energia també, però Som Energia només en produeix de voltaica. Guixers no. Guixers és de les que produeix energia de la forma tradicional, amb hidroelèctrica i amb una central de cicle. En produeix i també té part de línies de distribució. O sigui, vol dir que hi ha moments o hi ha trams a l'àrea de Cardona en què Endesa li ha de pagar a Guixers un lloguer per poder passar per la seva línia de mitja tensió. Guixers ens diu que en la resposta a les preguntes va fer molta incidència sobretot en l'aspecte qualitatiu i un d'ells és que ells tenien una aposta clara pel territori. Què vol dir això? Vol dir que ells no contractaven personal mal pagat ni subcontractaven a terceres empreses de grups X que no sabien massa bé el seu funcionament ni la seva forma d'operar ni d'on es liquidaven els impostos, sinó que ells tenien treballadors que portaven molts anys amb ells, normalment procuraven contractar treballadors del propi territori, pagant-li sous correctes i tenint-los més o menys ben equipats.
També procuraven que totes les inversions que ells feien estiguessin el més a prop possible del territori. O sigui, hi ha empreses que el que fan és vendre aquí però anar-se'n a produir a l'Aragó perquè els han regalat els terrenys o se'n van a produir a la Manxa. No, i així es procurava que les inversions en millores o en producció fossin dins el màxim possible del territori. Seguim. Estavanell és una altra de les empreses que tenim aquí. La seva seu està a Granollers. És una altra de les que també produeix. I ens va comentar una cosa molt interessant. Des de la liberalització de la comercialització, que poden fer qualsevol, d'alguna manera, si obté les llicències corresponents, han observat que les grans empreses, en el cas de Catalunya Endesa, cada vegada tenen menys interès en el consum domèstic. Els és igual, tant els fa. El seu interès principal està en el que se'n diu el consum de mitja tensió, que és el consum industrial, on les empreses més petites, com Estavanell, com Guixers o com Respira, no hi tenen accés, perquè no hi poden competir. O sigui, Endesa a nosaltres ens cobra, invento, 0,15 euros al quilowatt i a lo millor a una empresa que compra 30.000 quilowatts, com té de potència contractada, a lo millor li ven a 0,10. Dius, home, ja està bé que la indústria, pel seu major consum, potser tingui un preu arregladet, però home, entre 0,10 i 0,15 la diferència és molt gran, perquè no s'ajusta això. Perquè Endesa vol mantenir tota aquesta xarxa de mitja tensió en la qual no hi té competència. Quan li convé puja, quan l'empresa es queixa segons el nivell de l'empresa ho baixa, i a més, com que Endesa és una empresa que té el 70% de capital d'Enel, que és una empresa italiana, hi pot haver aquí jugades polítiques que a mi en aquest moment se m'escapen de les mans, però que cap la possibilitat de que hi siguin. Que una competidora d'una empresa d'aquí també ho sigui italiana i que ells puguin afavorir la italiana venent-li l'energia a un preu més baix que la d'aquí perquè la competència sigui més complexa. És una possibilitat. Recorda, Endesa, el 70% el té Enel, que és una empresa italiana. Estavanell està fent proves a la zona de Tona per intentar a veure si és capaç d'aconseguir vendre mitja tensió a petites indústries que hi ha allà. Ens va dir que estaven en això i que de moment no ens podien donar més informació que aquesta. Bé, anem a parlar del tema de la transició energètica. I això ho desgronarem en tres capítols. Un, el cost de l'energia, que ens donarà tot un munt de dades, quines emergències i quin model hem de pensar en ell i quina és la transició energètica que fora la ideal. El decret del 2019 número 16 va derogar definitivament dos decrets anteriors, un del govern de Ciu i un altre del tripartit, que posaven tota una sèrie de traves i limitacions a la producció d'energies netes. Aquest decret ha anul·lat aquests decrets i, per tant, a partir d'aquest moment, aquesta normativa permet que qualsevol persona o entitat pugui generar energia. Totes les traves anteriors queden suspeses. I, per tant, s'assembla a una directiva de la Unió Europea i del Parlament Europeu, del Consell de la Unió Europea, que diu, que és la directiva 2018/2001, que diu que diu precisament això, que qualsevol persona o entitat pot ser generadora d'energia, amb la qual cosa jo a casa meva, si tinc una teulada, tinc un terrat, tinc el que sigui i vull produir-ne, puc produir. Queda abolit, eliminat, suspès tot allò que el govern Rajoy es va carregar i va eliminar amb els prejudicis que això va causar. Llavors, si tenim aquest decret aprovat, perquè hi ha persones que s'oposen als projectes que hi ha, perquè hi ha funcionaris que no volen qualificar aquests projectes i posen traves, perquè hi ha forces polítiques que al Parlament encara segueixin dient que això no és possible, que bueno, que sí, que no, i tal, però que després a l'hora d'estar en el propi territori aquesta formació política determinada no fa això, ni segueix
el decret que està aprovat. Aquí hi ha molts interessos polítics, és obvi. Però hem de tenir presents alguna sèrie de coses. Una d'elles és que una gran part de la població a Catalunya viu a la zona litoral. Per tant, si nosaltres volem alimentar la zona litoral, que no és una zona precisament on puguem, per la seva escassetat de sol i d'espais on puguem produir, si volem alimentar la costa amb energies renovables, doncs hem de fer instal·lacions a la part de dintre. I això, hi ha un estudi que dona que si volguéssim que tot el país estigués alimentat amb energies renovables, solar i eòlica, hauríem d'utilitzar aproximadament entre l'1 i el 2% de tota la superfície que té el país. S'hauria de destinar a aquest tipus d'energies. Tot i que hi ha una recomanació que diu que com més a la vora del consum es faci la instal·lació, és millor. O sigui, que com més petites instal·lacions properes fem, encara que no siguin tan grans, serà millor, perquè així no omplirem el país de cablejat. Combinar aquest tipus de riquesa el més proper al consum millora la població local i també dona incentius a que hi hagi un capital que vulgui fer inversions a aquest tipus d'instal·lacions. Les empreses que vulguin posar en pràctica aquest tipus d'operacions, d'activitats, han de tenir ben present, si no, no ens servirà de gran cosa, la responsabilitat social i ecològica corporativa. Com aquestes empreses han de tenir en compte aquesta responsabilitat social? Doncs és tan senzill com seguint la mateixa directiva del Parlament Europeu que diu que la ciutadania ha de participar en la decisió d'on es posen les instal·lacions que tenen un determinat volum. Les que nosaltres puguem fer a nivell individual a casa ja ens barallarem amb la nostra escala de veïns i si tenim una casa i no tenim cap tipus de veí, doncs és cosa nostra. Però aquelles que han d'alimentar una àrea determinada i per tant afecten un col·lectiu determinat i que potser hi ha una empresa de capital privat que hi vol invertir, doncs s'hauria de permetre, la legislació seguint la directiva del Parlament Europeu ha de permetre que la ciutadania afectada o implicada pugui tenir alguna cosa a veure a l'hora de decidir si una placa o un molí es posa més cap aquí o més cap allà, si aquí perjudica menys, si aquí fa menys impacte ambiental aquí que allà. Això s'ha de tenir present. Un segon. Durant els 2 primers terços del segle XX, l'aprofitament d'energia s'ha fet bàsicament amb decisions autoritàries de l'estat espanyol. O sigui, l'estat ha decidit que allò era de l'INI i allò ho feia l'INI. Algunes empreses privades, perquè no les han pogut eliminar, que a poc ho han acabat fent, però si no, l'estat ha decidit on feia un pantà i no ha demanat consell a ningú, ha decidit on feia una central hidroelèctrica o on posava una central nuclear, o on posava una central de cicle combinat o una central termoelèctrica i no ha demanat a ningú res. Això ha estat 2 terços del segle XX. Això què ha comportat? Ha comportat que hi hagués zones en les quals l'energia elèctrica hagi arribat tard, va comportar que hi hagués tard l'energia elèctrica i, per tant, que hi haguessin zones del país que es desertitzessin. No solament a Catalunya, també a la resta d'Espanya. Zones que, clar, a l'estar lluny de l'energia elèctrica era molt costosa fer-la arribar i potser la quantitat de població d'aquella zona era petita i les companyies hi posaven grans pegues en fer arribar l'energia fins allà. Conclusió, ja li faria arribar, què acaba passant? Que la gent va buscar feina en un altre lloc i aquella zona s'acaba desertitzant. I això acaba generant enormes espais en els quals els pobles s'acaben abandonant. També hi ha una altra qüestió i és que es van fer concessions estatals, moltes d'elles a molt llarg termini, com és el cas de les nuclears.
que hem insistit una vegada i una altra que es faci com a Alemanya, que es doni un límit a aquestes concessions i es tanquin, i sembla ser que ara se li ha tornat a donar, o es vol intentar donar, 10 anys més de pròrroga a unes centrals que ja tenen molt de temps, algunes d'elles, i que així no acabarem mai amb l'energia nuclear que tenim aquí. També hi ha centrals hidràuliques que porten molt de temps en funcionament, que s'han fet just les obres de manteniment, però no se li han fet millores tecnològiques substancials i que la major part d'elles també pertanyen a les grans empreses elèctriques. Hem de tenir present que des del 14 de maig es va declarar l'emergència climàtica i, per tant, d'alguna manera, si volem revertir una situació ja prou complicada, com és aquest canvi climàtic, que no sé si serem a temps de revertir, però que almenys podríem minimitzar una mica, no ens queda més remei de seguir l'exemple d'Alemanya o d'altres països del nord d'Europa, que és eliminar la nostra dependència de l'energia fòssil i de l'energia nuclear. I anar a la Unió Europea que pel 2050 pràcticament el 100% de l'energia que necessitem estigui produïda per fonts netes. 100%. Aquest és un article que està publicat completament, en tot el seu detall, en el VilaWeb, i està escrit pel Pep Puig i Boix. Anem a parlar d'emergències i model. Un model energètic s'ha de caracteritzar sobretot pel desplegament a tots els nivells. Això què vol dir? Desplegament a tots els nivells vol dir que ha de ser econòmic, ha de generar estalvi, ha de ser eficient, ha d'estar equilibrat i ha de ser respectuós en el paisatge o l'entorn. En l'estalvi vol dir que consumim massa i malament. Hi ha un concepte. No podem mesurar el benestar d'una societat només pel seu PIB. O sigui, no podem dir que som una bona societat només perquè tenim un PIB molt gran i que produïm molt. Perquè si produïm molt però estem molt contaminats, la nostra salut es deteriora. I això no és qualitat de vida ni és benestar d'una societat. Ja he dit abans que això és responsabilitat individual, però també institucional. No pot ser que a l'estiu els espais públics, i potser els privats, però els públics, a l'hivern hagin d'anar amb samarreta i a l'estiu hagin d'anar amb jaquetes i hagin de tapar perquè les temperatures estan regulades de tal manera que els trens o els metros o els edificis públics i també els comerços, les temperatures a l'estiu siguin baixíssimes i les temperatures a l'hivern siguin exageradament altes. Això ens ajuda poc i, a més, ens provoca problemes perquè sortim de fred i anem a calor, sortim de calor i tornem a entrar en fred i aquest desgavell de temperatures ens acaba provocant constipats, grips, etc. Ens acaba provocant malestar. En el tema de l'eficiència, si concentrem la producció d'energia en grans centrals, encara que siguin d'energia neta, o sigui, si diem, doncs mira, escolta, que Castella produeix energia solar, que allà hi ha quantitat de quilòmetres que no d'allò. Bé, com farem arribar aquesta energia fins a casa nostra? Què haurem de fer perquè aquesta energia ens arribi fins a casa? Doncs haurem d'omplir tot el paisatge de torres d'alta tensió, com ja les tenim ara. Hi ha un mapa que no l'he posat, però que es veu que la producció de la tensió més alta en Espanya pràcticament està concentrada una mica a Catalunya i la major part està concentrada a la part de Galícia i una mica a la zona de Salamanca, de Zamora i de Lleó. O sigui, tot el centre d'Espanya pràcticament no hi ha producció elèctrica. La producció elèctrica és ridícula. Això què vol dir? Que l'energia que es produeix amb aquest tipus de centrals té que acabar travessant mig país per anar a parar sobretot a Madrid. O sigui, Madrid s'abasteix. Madrid té alguna central nuclear a la vora? No. Té algun pantà a la vora? No.
Té alguna central de cicle combinat o de carbó a la vora? Que jo sàpiga, no. A la vora, no. Les té lluny. La central nuclear, una de les centrals nuclears que està més a la vora de Madrid és Almaraz, que està a la província d'Extremadura, està a la província de Badajoz, Extremadura. S'hi ha de travessar 500 quilòmetres per anar a parar a Madrid. I les hidroelèctriques, la major part d'elles estan a Galícia, Lleó i Zamora. Tot això també ha de travessar fins a arribar a Madrid. O sigui, tenim 500-600 quilòmetres de cablejat perquè arribin fins a Madrid. Aquí també ens passa una mica el mateix. La prova d'això és que només cal sortir una mica de Sabadell i anar pel Rodal per veure com trobarem grans torres de tensió que passen amb cablejats enormes, torres molt altes, que són línies de molt alta tensió. Són línies de 220.000 o de 360.000 volts que ens passen per Sentmenat, que a més, en el cas de Sentmenat concretament, si Sentmenat i Rubí són dos centres de distribució d'alta tensió. O sigui, són dos punts on les línies d'alta tensió que provenen d'Europa i que en algun moment potser podem necessitar, es creuen aquí. Per tant, a Catalunya tenim dos punts, com és Rubí i Sentmenat, molt propers, per on ens passa unes línies d'alta tensió que, a més, són aèries i que no m'allargaré ara a explicar-ho, però hi ha un estudi que diu que moltes d'elles no conserven les distàncies necessàries per no perjudicar la població. Això seria motiu d'un altre debat. També hem dit que un model energètic ha de tenir equilibri, o sigui que ha d'estar ben distribuït en el territori. És una mica el que anàvem fins ara. Sí, s'ha de fer un model de país que aprofiti bé la diversitat i la capacitat generadora. O sigui, aprofitem de generar electricitat allà tan a prop com sigui possible. Si a Sabadell, per exemple, tinguéssim un riu que tingués una mica de cabal, potser ens convindria fer-hi una petita presa per produir una mica d'electricitat i aquesta electricitat ens servís, no sé, per exemple, per a proveir l'Ajuntament. O també hi hauria una altra idea que podria ser d'aprofitar la zona de Sant Pau, que és on hi ha l'IKEA i on hi ha el Leroy Merlin i alguna altra història més. Hi ha molt d'espai encara allà. Per exemple, allà podríem fer una central de biomassa. Tenim molta zona boscosa, amb molt de matoll, amb molta massa petita. Podríem fer que allà es fes una central de biomassa a la qual tot el que anem netejant dels boscos, que tampoc ens aniria gens malament, ho poguéssim triturar i féssim biomassa que ens servís per generar gas, que ens generés electricitat. I potser això ens serviria per rebaixar la factura d'electricitat de l'Ajuntament. Potser els carrers s'il·luminarien amb aquesta biomassa. S'ha de fer un estudi d'això, jo no sé els números d'això, però estic segur que podríem produir prou electricitat com per rebaixar prou la factura. Aquí entraríem ara en un tema institucional. I també ens aniria molt bé, en aquest equilibri, intentar impedir al màxim que les produccions d'energies netes no quedin només en mans dels grans promotors. O sigui que també hi hagi iniciatives, com ara Som Energia n'ha fet una fa poc, a la qual ha fet cooperatives d'una certa quantitat de persones que s'han ajuntat entre totes, han posat una quantitat de diners, diguem que totes elles comparteixen la producció d'una certa quantitat d'energia fotovoltaica. O sigui, d'alguna manera, diguem que han comprat un petit parc productor d'energia fotovoltaica. O sigui, si nosaltres com a ciutadans agafem la responsabilitat de participar d'aquestes petites iniciatives, també impedirem que les grans companyies s'acabin quedant amb el mercat. Atomitzarem el mercat i, per tant, també tindrem més control sobre ell i hi haurà més competència. I això també ens ajuda, també ens anirà bé a tots. Les prioritats no són les mateixes i els criteris que moltes vegades tenen aquestes grans companyies de guanys o de ventes entre elles que es venen una a l'altra per interessos estratègics o polítics, llavors no es podran fer. Quan el tema del paisatge queda més que evident. El paisatge no podrem evitar que d'alguna manera l'embrutem una mica o el fem menys atractiu, però almenys hem d'intentar fer-ho en els llocs menys impactants possible. La tecnologia ens ajudarà perquè cada vegada tindrem elements que seran menys agressius en el territori. Com més consum hi hagi, la tecnologia millorarà. Segur que acabarem tenint plaques
que seran quasi mimètiques amb l'espai i que es podran col·locar en llocs on quasi bé no es veuran. Per tant, la tecnologia ens ajudarà, però malgrat tot hem de ser conscients que hem de permetre, gestionant-ho de la millor manera possible, però hem d'acabar acceptant que si volem energia neta, aquesta energia neta s'ha de produir d'alguna manera. I aquí, que no tenim marees, com als països del nord, només tenim dues formes de produir-la, que és el sol i el vent. No en tenim més. I per tant, les hem de produir d'aquesta manera. Quant al tema del paisatge, l'Observatori del Paisatge de Catalunya ha obert un debat que diu per què no s'ha propiciat aquest debat? O sigui, de quina és l'orientació més adequada per la implantació a Catalunya de l'energia eòlica que sigui empàtica amb el paisatge. I aquest mateix observatori, d'una forma molt més extensa, però jo que resumiré en 3 parts, ens dona 3 criteris. Una, evitar grans concentracions d'aerogeneradors en certes àrees, o sigui, disseminar-los en el territori al màxim possible, i fer construccions més petites, més escampades, i aprofitar al màxim que aquests estiguin en les línies que ja hi ha construïdes. O sigui, aprofitem la xarxa de distribució elèctrica que hi ha. Si podem suprimir una part, molt millor, però si no, aprofitem-lo i fem-les el més a la vora. Si seria un absurd si per Sentmenat passa una línia d'alta tensió que poséssim ventiladors d'energia eòlica a 50 quilòmetres, per exemple, quan tenim aquí. Doncs intentem posar-los el més a la vora possible, de manera que la distància entre on es produeixi aquesta energia, sigui solar, sigui eòlica, i on ja hi ha les torres de distribució, sigui la mínima possible. Això és una de les coses que recomana aquest observatori. Com ja s'ha dit abans, fer participar al màxim possible tant comunitats com institucions locals, municipis, ciutadania, ens de tot tipus, entitats, cooperatives i tal, en els processos de planificació i gestió d'aquest tipus d'energia. O sigui, s'ha d'acostar l'energia i s'ha de fer que la gent hi participi. Si no participem de les coses, després és molt complicat queixar-se. Ens queixarem, sí, cadascú té el dret a fer-ho. Però, home, si tenim la possibilitat de participar-hi, tindrem una certa incidència. Potser no tota la que voldríem, però segur que n'hi tindrem alguna. El tercer aspecte és aprofitar 2 coses. Una, el parc eòlic que hi ha, per tant, posar l'última tecnologia possible a l'hora de produir electricitat a partir de molins, on ja n'hi ha, i per tant el paisatge ja està d'alguna manera, diguem que embrutat. Polígons industrials on hi ha espais buits i per tant el paisatge ja no existeix, és possible. I també les grans vies de comunicació. Alemanya té un projecte que no sé si al final reeixirà o no, però ja fa dies que se'n parla, jo el vaig seguint o intentant seguir-lo, i amb això volen fer una prova en el qual volen cobrir totes les autopistes amb plaques solars. O sigui, fer una cobertura de plaques solars que siguin translúcides i que faci que tota la superfície que ocupa l'autopista tingui com una mena de cúpula transparent que sigui productora d'energia fotovoltaica. Ja saben que aquest tipus de plaques que són translúcides, el seu rendiment productor és aproximadament d'un 70-75% vers les altres. Però tot i així, calculen que poden arribar a produir bastants quilowatts d'electricitat. I a l'espai, al paisatge, ja no el malmetràs. L'autopista ja hi és. L'únic que fas és posar-hi una visera a l'autopista, res més. I que tindrà un manteniment, és evident. Però tens molts quilòmetres per produir. És un aspecte a tenir en compte. Per acabar, la transició energètica té uns desafiaments força interessants i algun d'ells és econòmic. A Catalunya, el 2017,
produïm només el 8,1% de l'energia que consumim. Només el 8,1%. Vol dir que el 92% del consum d'energia que tenim ens ve de fora de Catalunya. Per tant, energèticament no som sobirans, és més que evident. Si en algun moment algú s'enfadés i ens tanqués l'interruptor, tindríem un greu problema. Només tenim el 8,1% de producció energètica en tots els mitjans. Per què encara és així? Com és que no hi ha hagut cap canvi? Com és que la nostra dependència energètica és de les més elevades d'Europa? Per revertir això es fan algunes propostes. Una d'elles és, seguint la directiva europea, que pel 2030 el 50% de la demanda energètica ha de ser de fonts renovables. Pel 2030, estem al 20, acostant-nos al 21. El 2030 és a la cantonada. I el 2050, 100% tota la demanda ha de ser de fonts renovables. Hi ha dues entitats, una d'elles és l'Eolic Cat, que és una iniciativa privada que produeix energia eòlica a nivell nacional. Es va constituir l'any 2006 i està format amb un 99% per empreses. I una altra és l'UNEFCAT, que és una associació d'empreses fotovoltaiques que està integrada en una associació d'àmbit estatal i que són un conjunt d'empreses fotovoltaiques que agrupa 330 empreses d'aquest sector productores d'energia fotovoltaica. Bé, aquestes dues entitats han fet uns estudis força interessants i diuen: a Catalunya, en el territori català, caldria invertir en els propers anys 9.500 milions d'euros perquè tota l'energia que produïssin es produís a dintre casa nostra. Això es podria repartir de la següent manera. La nostra capacitat fotovoltaica, si ho féssim bé, produiríem el 41% de forma domèstica, o sigui, autoconsum. El podríem produir nosaltres mateixos. El 41% de la solar. El 45% es produiria en parcs, diguem-ne, petits i mitjans. I el 14% si són parcs que són capaços de produir menys de 10 megawatts. I el 14% es produiria en parcs ja més grans que són capaços de produir més de 10 megawatts. Per tant, vol dir que, fixeu-vos, que quasi la meitat de l'energia voltaica per autoconsum la podem produir nosaltres mateixos. No tindríem necessitat de dependre pràcticament de ningú, o no una gran part. En quant a l'energia eòlica, es considera que el 8% de l'energia eòlica que necessitaríem es podria fer també per autogeneradors. Hi ha uns generadors individuals, potser tant com a nivell domèstic no, però per certes indústries sí, que es poden posar a les taulades de les fàbriques. Aquests autogeneradors podrien arribar a donar el 8% segons l'estudi. Un 25% de l'energia eòlica es produiria en miniparcs que donarien menys de 10 megawatts i el 60% restant aniria en parcs grans que serien capaços de produir més de 10 megawatts. Això vol dir que aquí hi ha feina per tothom, perquè tot això s'ha de fer, s'ha de comprar, s'ha d'instal·lar, s'ha de mantenir, s'ha de fer tota la documentació corresponent. O sigui, aquí hi ha un munt de feina. I aquesta feina, hi ha feina per particulars, per petites cooperatives, per empreses petites, mitjanes, grans, per inversors, per petits inversors, per empreses industrials, que potser si veuen que hi ha una demanda de plaques interessant, potser decideixen produir-les i no comprar-les a la Xina o a algun altre lloc. És un gran desafiament. Penseu que en aquest moment produïm 2,35 megawatts d'energia eòlica i 57,2 megawatts de fotovoltaica. O sigui, res. El que produïm és res. Amb aquesta transició, amb l'objectiu que es pretén, arribaríem als 1.300 megawatts d'eòlica i als 3.000 de voltaica. Fixeu-vos.
4.400 aproximadament que podríem arribar a produir pel 2030, que encara no estaríem en el 100% amb energies netes, actualment en produïm 60. Déu-n'hi-do la desproporció. Si aquestes inversions no les fem els inversors o els particulars en aquí, és obvi que sense fer no es quedaran. La directiva europea és clara i és força contundent en això. S'ha de fer i si no ho fem nosaltres, qui ho farà? Les grans corporacions. I ho faran a la seva manera, manipulant si convé legislacions, fent-se aprovar reglamentacions, etc. Vol dir que la nostra iniciativa i incidència jo crec que és necessària. Segon que m'he perdut. Aquí. El mateix estudi diu que desenvolupar, fabricar, construir, instal·lar i posar en servei la nova capacitat de generar electricitat a partir d'aquestes fonts d'energia neta crearia en el període 2021-2030 aproximadament al voltant de 20.000 llocs de treball. Després, com ja tota aquesta instal·lació estigués feta, aquestes operacions és obvi que s'han de mantenir. Hi ha instal·lacions que s'hauran de posar en marxa, hi ha instal·lacions que s'han de fer manteniment, s'han de fer canvis, potser hi ha alguna placa que s'ha de millorar perquè hi ha una tecnologia més adequada. Això donaria feina aproximadament a unes 500 persones l'any 2021, a unes 2.000 a l'any 25 i a unes 4.000 a l'any 2030. Estem parlant de llocs de treball permanents al territori. Si permetem que les grans corporacions es facin en aquest pastís, diguem-ho així, aquests llocs de treball es subcontractaran, no els tindrà gent del territori o els tindrà gent del territori mal pagada, mal remunerada, que la faran anar d'una banda cap a l'altra i això no genera qualitat de vida ni benestar. Quina hora és? Per acabar, parlaré del cotxe elèctric. El cotxe elèctric ens en va parlar Respira Energia. Respira Energia també és una petita productora distribuïdora, però és potser una de les que té més informació sobre el tema del cotxe elèctric. El cotxe elèctric ens van fer algunes preguntes força interessants. En primer lloc, està clar que el cotxe elèctric és car. Avui per avui és car, això està clar. I és car per què? Perquè el percentatge més gran de la població, les distàncies que fa són aproximadament entre 30 i 60 quilòmetres diaris. Sí que algun dia podem fer més, però com a promig anual, el promig anual de les persones està entre 30 i 60 quilòmetres diaris. Vista això, la diferència de preu que hi ha entre un cotxe elèctric i un cotxe convencional no és amortitzable. Si li apliquem una vida aproximada d'un cotxe de exagero 6 anys, no s'amortitza. Això ho fa poc atractiu que es compri. Després tenim un altre problema, que són els punts de recàrrega. Actualment pràcticament no n'hi ha. Tot i que se'n poden posar. Hi ha tota una normativa que permet posar punts de recàrrega en pàrquings, permet posar-ne en cases, per exemple, en els garatges de les cases. Hi ha tota una normativa i una tecnologia que Som Energia i Respira Energia distribueixen que permet posar aquests punts de recàrrega. Però a les benzineres pràcticament no n'hi ha. Hi ha molts punts de recàrrega i això no ho facilita gens. La normativa pel tema dels punts de recàrrega també ens va comentar que no era gens senzilla, era força complexa. El futur està en les bateries? És possible. Tesla, que és una de les empreses que fabrica bateries més coneguda, perquè també fa un cotxe que va amb bateries, ha anat millorant molt les seves bateries i avui en dia les seves bateries són ja capaces de poder fer 300, 400, 500 quilòmetres amb una sola càrrega de bateria. Però ens falta tecnologia. Des del meu punt de vista ens falta tecnologia aquí, perquè, clar,
quan se'ns acaba, quant temps tenim per recarga? La recarga ràpida està encara lluny, almenys aquí, està a les beceroles. Per tant, vol dir que si hem de fer recarga, amb un desplaçament una mica llarg, ho tenim una mica complicat. A part de que en molts punts del territori no hi ha punts de recarga. Per tant, vol dir que hem d'estar molt segurs de que tenim la càrrega feta al 100% i que la distància que hem de fer és inferior amb un bon percentatge a la distància que hem de fer, perquè com se'ns acabi abans d'arribar tindrem un greu problema perquè no podrem carregar enlloc i ens quedarem, com es diu vulgarment, tirats. Aquesta xarxa, ell recomanava que havia de ser pública, que no s'havia de permetre que quedés en mans de les grans corporacions, perquè si no tornarà a passar el mateix. Es posaran d'acord les 3 o 4 companyies, les benzineres passaran de vendre benzina a vendre electricitat, es posaran d'acord amb els preus, faran les seves trampetes i tots acabarem pagant el preu de la recarga més o menys de forma similar sense que hi hagi una lliure competència. Jo no tinc més que dir en aquesta exposició, crec que una mica més llarga potser del que hauria volgut, i si teniu algun dubte, doncs la Montse ara me l'exposarà. Gràcies a tots per la vostra paciència. Doncs, ostres, realment molt interessant i amb aspectes sobre la història de les centrals energètiques del nostre país, tant del que és la canadenca com hidroelèctrica, la veritat és que informació que bueno, a mi personalment m'ha resultat molt interessant de tenir. És curiós, la canadenca, una empresa pionera, no? Que a més va ser a través de les seves vagues les que va instituir la jornada de 8 hores, va aconseguir això, bueno, que finalment hagi acabat sent defexa. Com tu deies, 2/3 parts del segle XX les decisions sobre la producció d'energia van ser a cop de dictador o de dictatorials, i l'altre terç doncs, gairebé també, perquè a Catalunya aquí hem pogut incidir poc. Com a país, evidentment, hauríem de poder fer el nostre projecte energètic i això penso que en les circumstàncies que tenim ara és molt difícil fer-ho nosaltres com a país. És a dir, hauria de canviar, hauríem de tenir la independència. Allà hi som. Hi ha alguns comentaris i algunes preguntes a fer. L'Anna Puig, parlant del que has comentat al principi sobre les companyies i les potències contractades i tal, comenta que quan van fer el canvi de companyia, la mateixa companyia els va recomanar que no contractessin tanta potència perquè no la necessitaven, un cop van fer l'estudi de consum, i que realment l'import de la factura els va baixar moltíssim. I que va ser la mateixa companyia la que contractaven, diríem, la que canviaven, la que els hi va fer l'estudi i els hi va dir quina podia ser la potència òptima per ells, no? Llavors, és una mica el que comentava el noi de Som Confort, no? Que, home, les companyies, o de Som Energia, no recordo, les companyies haurien de tenir empatia amb el client, no només voler-nos vendre la moto, sinó que també ajudar-los una mica, perquè moltes vegades ens trobem en que potser hem anat canviant d'una companyia a l'altra amb una potència contractada que en un moment determinat històric ens la van dir que havia de ser aquella, o que quan vam comprar la vivenda ja tenia aquella assignada, i en canvi nosaltres som persones molt eficients i resulta que nosaltres no consumim de cap manera aquella potència. Doncs estem pagant més preu per res. Sí. I amb això les companyies doncs, haurien de facilitar, haurien de facilitar, ajudar-nos en dir, no, escolti, mirin, i més ara, que tenim comptadors intel·ligents i que nosaltres no ho podem veure si no anem al comptador o si no anem a l'instal·lador d'insumiri, però les companyies sí que hi tenen accés. Ells sí que internament hi tenen accés i ens podrien dir, escolti, vostè té contractat 4,4 i escolti, vostè amb 4 també passa. Escolti, deixem-lo i així vostè s'estalviarà una mica. Això, diguem que és una bona praxis, no? Un client de recomanar allò que tu consideres que és l'adequat, no només anar al negoci. Sí, no sé, hem de fer un canvi de paradigma amb això, no? Sí.
han de fer un canvi de paradigma les companyies, les comercialitzadores, sobretot, en aquest sentit, Sí, sobretot. que tenen més contacte amb el client, però també hem de fer un canvi nosaltres, és a dir, individualment hem de fer un control del consum, del nostre consum i, per tant, de la potència, però també tenim una feina aquí a decidir a qui contractem, no? Qui ha de ser el nostre comercialitzador, no? Qui contractem perquè ens subministri l'energia. En Xavier Casademont preguntaves si l'elèctrica Guixers també comercialitza a Sabadell. Sí. A veure, no és que Guixers comercialitzi a Sabadell. Guixers és una comercialitzadora i com una comercialitzadora pot comercialitzar a qualsevol lloc del territori. Com a comercialitzadora. Per tant, tu pots agafar, trucar a Guixers i dir-li, escolta, vull fer un canvi de companyia. Et diré més. En el nostre grup, la Valèria, per exemple, ho va fer així. Jo estic amb Som Energia, perquè pel tema cooperatiu a mi és un tema que m'atreu més, però a la Valèria, per exemple, li va fer gràcia i es va fer el canvi a Guixers. I ella té la factura d'IFA a Guixers. O sigui, qualsevol, Hola Luz, Estevanell, Guixers, qualsevol d'aquestes, Som Energia, qualsevol d'aquestes pot operar en tot el territori. La llei va permetre això. Una altra cosa és que ell em digués, no, és que tinc una indústria i necessito tanta potència. Cuidao. Aquest és un territori que ja l'hauria de parlar directament en Guixers, perquè aquí sí que no tinc tan clar. Això deia jo que Endesa, en el cas de Catalunya, té molt interès en conservar la mitja potència, la domèstica tant li fa i li és igual perdre la clientela. Home, li és igual, entre cometes, li és bastant igual, mentre que li convé molt conservar l'altra perquè, clar, les factures pugen moltíssim més i perquè, a més, és molt més fàcil. Amb un sol client que contentes, factures l'equivalent a 2.000 clients, per exemple. Clar, és clar. Llavors, ells van aquí. Però, al principi, qualsevol de les empreses que són comercialitzadores, i Guixers ho és, es pot contractar amb ells. Molt bé. A veure, hi ha una persona que respon al nom de bon home que comenta que el Consell Comarcal del Maresme té contractat Endesa per a tots els pobles. I demana a veure a qui recomanaries tu per fer el canvi, a quina comercialitzadora recomanaries? Anem a veure, jo recomanaria qualsevol. Jo, per mi, les que són bàsicament d'aquí, o sigui, Guixers, per exemple, Estevanell, que està a Granollers, no la tenen gaire lluny, Som Energia, que és una cooperativa, Hola Luz és una empresa privada, però té la seu aquí a Catalunya i, per tant, liquida impostos aquí, o la part que pot, que li toca liquida aquí, i CatGas, CatLlum, que també és comercialitzadora de les dues coses, de llum i de gas. I també hi ha gent que hi està molt satisfeta. O sigui, qualsevol d'elles serviria. Però, compte que el Consell Comarcal és un ens públic. I aquí hi ha una normativa que no estic tan segur que ells puguin decidir de fer el canvi. Això s'ha de consultar. Cuidao. S'ha de fer la consulta. O sigui, s'ha de dir, jo me'n vull anar a Som Energia, molt bé, doncs oiti, truco a Som Energia, escolti'm, som el Consell Comarcal del Maresme, nosaltres voldríem canviar de companyia i ens ha fet gràcia anar amb vostès. I Som Energia els dirà, vostès en quin epígraf estan? Vostès quin no sé què? No podem fer el canvi perquè això ve a controlar per bla, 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 bla. Aquesta normativa jo la desconec. Però sí que puc dir que els ens oficials, ajuntaments, diputacions, consells comarcals, tot el que sigui públic, això compta. Col·legis públics, tot això, té una normativa que en alguns casos no permet fer el canvi. Això ho sé. És curiós, quines sí, quines no ho sé. I quins són els detalls, tampoc. O les voluntats polítiques, això tampoc ho sé. Però que sí que s'ha de fer la consulta, sí. L'altre no cal. Si tu ets un particular, l'únic que has de fer és entrar a la web de l'empresa que vols i vull canviar de companyia. Et demanarà 4 dades que estan a la factura, al cap de 2 dies et diran que hem acceptat el canvi i punt, i aquí és acabat. És facilíssim de fer. Molt bé, doncs és qüestió de fer la consulta i mirar a veure si es pot canviar perquè és un nivell de dependència d'empreses de l'IBI important, la que deuen fer els ajuntaments i estaments públics. Per tant, haurem de mirar-ho, això.
Jo sé que hi ha ajuntaments d'un cert tamany que han començat a fer el que jo en un moment he explicat, de fer petites centrals per autoabastiment. Però són ajuntaments petits. Aquests ajuntaments més grans, no sé si realment és que la legislació no els hi permet o que no hi ha voluntat política. Bueno. Aquest és un tema espinós, en el qual no entraré. Bueno, potser aquí la població i des dels consells locals també tenim feina a fer. Hi ha una petita polèmica que s'ha creat, o una gran polèmica, depèn de com te la miris, a l'entorn de dos comentaris que s'han fet. Un sobre l'Àlex, que ens comenta que ell ha fet un comentari dient tenim sol, tenim aire, que no deixa residus, i es poden gestionar sense perill ecològic. És a dir, confirmant el que deies tu sobre l'energia eòlica i l'energia elèctrica, no? Fotovoltaica. Però llavors hi ha hagut una altra persona que comenta que l'energia nuclear és neta, exceptuant que al cap de molt de temps les piles d'urani s'han d'enterrar per rebaixar la radiació en entorns segurs en processos que ara són llargs. Però que tot i així comenta que les centrals nuclears, faig una mica de resum dels comentaris que s'han anat fent. Sí, ho veig. Doncs que comenta que aquestes centrals nuclears, que tots tenim una mica també la idea de Chernobyl al cap, potser en aquests moments ja hi ha la cinquena generació que no són tan perilloses o que són molt més segures. No sé... És cert el que diu, perquè a més hi va haver un enginyer nuclear que ho va estar explicant, que això dels residus i tal, que també, que no se'n generen tants i tot plegat, i que els residus que es generen, que es poden enterrar, i que no sé què, que no sé què més. Jo a tot això hi faria una pregunta. Si el tema és tan clar, com és que Alemanya ha tancat tota possibilitat de pròrroga a les seves centrals nuclears i a mesura que van tancant les seves concessions les destrueix? Quan a Alemanya les centrals nuclears anaven fantàsticament bé, és un país bastant pla, per tant, producció eòlica sí, però producció fotovoltaica ja no tant, i producció hidràulica poqueta, té una mica de marees perquè té el mar allà al mar del nord, el Bàltic, que allà dalt, però vaja, li aniria força bé. Com és que les destrueix? El país que s'està resistint a tancar-les, que és el que en té més, és França. França en té 56, d'acord? I França està esperant una cosa que no sé si arribarà a temps, i és el d'anar a l'energia, a l'altra nuclear. No a la de fissió, sinó a la de fusió. La de fusió es va obrir, a Anglaterra n'hi ha una, i se'n va construir una altra a França, concretament a Grenoble. Catalunya hi va concórrer per tenir-la aquí, i el govern, em sembla que era el govern socialista en el seu moment, no ens va ajudar gens i al final s'ho van dur a Grenoble. Per què dues centrals d'aquest tipus? Perquè sembla ser que aquestes centrals necessiten una arrencada energètica tan brutalment gran que fa falta que es comencin a arrencar dues. I l'arrencada d'una amb menys energia ajuda a l'arrencada de l'altra, que ajuda a l'arrencada de la primera, i això s'autoabasteixen fins que aconsegueixen arrencar les dues alhora. Crec que l'arrencada, jo tècnicament no ho sé del tot, no és el meu terreny, això ho he llegit i ho he sentit. L'arrencada és molt complexa i el seu consum energètic és brutal. Ara, un cop arrencada una o dues, les següents són fàcils d'arrencar, perquè una de les que estan engegades poden arrencar qualsevol altra. I llavors és una tranyina, una ha arrencat l'altra. I aquestes no tenen residu. Recordeu que la fusió és la suma d'àtoms, la fissió és el trencament. El trencament deixa residus, perquè quan tu trenques coses queden esquetles, en aquest cas és l'urani, però la fusió és al revés. Tu agafes dos àtoms de dues coses, o el que sigui, igual, i sumes. La suma no deixa residus. Per tant, és una de les energies de futur. Però la tecnologia és molt complexa i no sé si arribaran a temps a complir la directiva del 2050. No ho sé. De moment, França no està fent cap moviment en parar les seves nuclears, però Alemanya sí. A més, jo ja he vist imatges de demolició de nuclears. Ja les he vist. Si Alemanya ho té claríssim.
Si el que diu ell fos tan clar, que té part de raó, potser Alemanya s'ho hauria repensat, si el residu és tan minso. I en canvi ho té claríssim, Alemanya no en vol ni una. Bueno, d'aquestes, Sí, també és veritat. De les de fissió no en vol cap. No en vol cap. També és veritat que les de fusió tenen el problema de la generació de calor i tot això encara té els seus problemes. Bueno. Llavors, el que està clar és que en tot cas s'acaba proposant el bon home, però no tinc el nom, acaba dient, potser seria una bona solució en el trànsit mentre no acabem creant tota aquesta infraestructura pròpia de l'estat català, no? Fins que no puguem tenir en el territori desenvolupat la creació d'aquestes microestacions repartides a veure, jo penso, en proximitat. És una opinió personal i, per tant, és absolutament intransferible, que si ens hi poséssim de veritat, seríem capaços pel 2030 de tenir aquest 50% de producció eòlica i fotovoltaica, i fins i tot més, però ens hem de posar. I ens hem de posar amb convenciment. De la mateixa manera que en alguns moments determinats ens vam posar amb convenciment a fer altres coses, determinades, les que siguin, com vam decidir posar-nos a calefacció a les cases en lloc d'anar amb bombones a votar, com hem pres altres decisions, com asfaltar els carrers en un determinat moment en lloc d'anar amb llambordes. I si ens hi posem en decisió les persones i les institucions, jo crec que hi haurà capital suficient, privat i públic, perquè una cosa crida l'altra. I a partir del moment que hi hagi demanda, hi haurà oferta. I si hi ha oferta, hi haurà empreses que voldran fabricar, construir, instal·lar, muntar, el que sigui. I com més gent n'hi hagi que en tingui i digui que ho amortitza, més gent s'hi afegirà. I el que ara amortitzar una instal·lació de fotovoltaica domèstica pot costar aproximadament uns 6-7 anys d'amortització, potser els costos baixaran i això reduirà a 3 o 4 anys. I llavors serà molt rendible fer-ho. I acabarem tots tenint plaques solars. Si ens hi posem de veritat, jo crec que es pot fer. Ara, si comencem a discutir el sexe dels àngels, és que això, és que tinc dubtes, és que no sé què, és que no sé quantos, llavors se'ns han de retirar. De tota manera, si no hi ha canvis, i poso molt èmfasi en això, la directiva europea és molt clara. 2050, tota la Unió Europea ha d'abastir-se d'energia elèctrica neta. No té més. Bueno, només fer un petit apunt al que tu deies d'aquesta decisió que ha de ser individual, no? És a dir, si tinc una casa particular, miro si puc posar plaques solars, si estic en una comunitat de veïns, miro a veure si puc posar plaques solars que abasteixin tota la comunitat i els veïns. Aquest estudi sobre la viabilitat a casa teva o a la teva comunitat, això ho fan les empreses, la Som Energia ho fa també aquesta empresa de Sabadell que has comentat. Vull dir que això, tenir-ne l'informe, veure què costarà, quins avantatges ens porta i tot plegat, això no ens costa res, senzillament ens costa temps, una miqueta de temps, de trucar, demanar i que vinguin a revisar-te la teulada, perquè també es necessita un mínim de teulada on poder posar les plaques, vull dir que tot això et fan l'estudi, ho dic perquè en la nostra comunitat ho hem estat mirant. Sí, nosaltres a la nostra també, i us citaré com a exemple, jo visc en una comunitat que són 8 veïns, o sigui, amb 2 pisos d'alçada i 2 pisos per replà, és una comunitat llarga, diguem, no molt alta, però sí llarga, en la qual nosaltres a dalt no tenim teulada, sinó que tenim un terrat enorme. Vaig fer la demanda d'utilitzar més o menys la meitat del terrat per posar plaques solars que ens ajudessin a vestir-nos a tots 8 veïns, i el cost de fer això sense bateries, o sigui, no vaig contemplar el tema de les bateries, això ens representava que aproximadament en uns 7 anys quedava amortitzat. O sigui, la meitat de la factura que pagàvem actualment ens servia per amortitzar les plaques, la instal·lació de plaques, i passats aproximadament uns 7 anys, les plaques quedaven amortitzades i, per tant, les nostres factures elèctriques es reduïen aproximadament al 50%. Sí, i això no suposa... inclosa, Sí, tal com ho expliques, que és com ho fan, no et suposa un increment
de despesa perquè amb la que estàs pagant ara amortitzes. Efectivament. Vull dir, això val la pena informar-se, preguntar-ho i també és veritat que com més gent ho faci segurament s'abaratiran costos en aquest sentit. En Jaume, com a posada, comenta que si hi ha algun ajuntament que estudia crear-se, que ja hi ha algun ajuntament que estudia crear-se com a cooperativa amb tot el municipi, voluntàriament, esclar, per abaratir l'energia de tota la gent. Sí. Això s'ha fet amb altres coses, en municipis petits, com per exemple amb la xarxa Wi-Fi. La xarxa Wi-Fi de comunicacions, hi ha alguns ajuntaments que el que han fet és subscriure un cost d'instal·lació i organitzar una petita cooperativa, a la qual aquesta cooperativa l'Ajuntament inicialment hi ha posat els diners i llavors tothom que s'hi ha anat afegint ha pagat una quota per amortitzar aquesta inversió i per amortitzar el manteniment. De tal manera que tot el poble disposa d'una xarxa Wi-Fi sense necessitat d'haver d'estar sotmès a cap companyia. Perquè no oblidem que les comunicacions són aèries. O sigui, si nosaltres poséssim a casa nostra les antenes adequades i les configuracions adequades, nosaltres podríem tenir comunicació sense necessitat de passar per cap companyia. Però cuidado, això ens obligaria a antenes rotatives, perquè els satèl·lits es mouen i les antenes han d'anar seguint els satèl·lits. Això a nivell individual, hi ha algun pirat que ho fa, jo tinc algun company que ho ha fet, però és poc pràctic. Però a nivell d'un municipi, per exemple, sí que s'haurà compte. Perquè tu agafes, no sé, un espai d'una escola o un espai buit que hi hagi, fas allà la instal·lació i el fet que l'antena vagi girant o no, a tu t'és igual. Sí, sí. En Jaume comenta que concretament els municipis de Torelló i d'Osona ho estan estudiant. I fins i tot tenen en compte també els ajuts que hi ha per la instal·lació de les plaques. Antoni de Vacarisses comenta que amb el comptador digital, com has dit tu, qualsevol pot veure l'històric. I això ja ho has comentat abans. Sí, és cert. I per tant ja estan. Hi ha molts comentaris a favor del desenvolupament aquest de l'energia solar a nivell de microinstal·lacions. Sí, la gent ho veuen molt bon, les persones que han assistit ho veuen amb molts bons ulls. Llavors, el Daniel Vila pregunta: heu comentat que la potència contractada és el límit de consum durant un cert temps. Pensava que era el consum màxim punta. Durant quants minuts podem superar el límit contractat? Mira, aquesta és una trampa que ens han colat amb el tema dels comptadors intel·ligents, perquè les companyies són bastant cabronetes. Resulta que els comptadors intel·ligents estan programats de tal manera que si nosaltres tenim una potència contractada de 4,2, per exemple, i durant, crec que és 1 minut o 2, un espai de temps no massa gran, superem aquest d'allò, el comptador fa un microtall. I per tant se'ns salta l'automàtic. Ens talla. Llavors què fem? Com que no som del RAM, com que ho desconeixem, com que ho ignorem, què fem? Truquem a la companyia i la companyia què ens diu? Ens diu, home, clar, és que vostè la potència contractada que té és baixa, pugi-la. Amb la qual cosa et clasquen els 150 euros del famós butlletí, et clavaran uns altres 100 euros de fer-te canviar el magnetotèrmic, més l'operari que hagi de venir que cobrarà les seves hores, etc. T'hauran clavat això i, a més, la teva factura serà més cara. Això amb els comptadors antics no passava. Passava quan s'escalfava, perquè tots sabíem la trampeta, com resoldre-la. Posàvem un ventilador del magnetotèrmic i llavors el magnetotèrmic aguantava i moltes vegades no passava res perquè allò era una estona i després ja passava, ja està. Coincidències entre rentadora secadora, coses així que feien que s'escalfés una mica. Els comptadors intel·ligents el que fan és quan passes per sobre de la potència contractada durant un període de temps que no és gaire gran, fan un microtall, el magnetotèrmic salta. Ja t'han fotut. Sí. És així. Comptador intel·ligent no tenim solució, o sigui, ens l'hem de menjar, ens agradi o ens desagradi. Sí. L'han colat i no hi ha més. Sí, de totes maneres, de cara a reduir les puntes aquestes, sí que val la pena tenir en compte, també és una mesura a nivell individual, doncs no tenir connectats tots els...
de posar rentadores, per exemple, amb hores vall i no amb hores punta, si es pot, evidentment, o posar rentaplats a la nit, aparells que no fan excessiu soroll, doncs posar-los a la nit, perquè la coincidència de 2 o 3 aparells d'aquests que van amb motors a vegades fa disparar la potència i llavors és com passa això, hi ha aquest problema. Sí, si tenen resistències per escalfar aigua, etc. Correcte. Bueno, a veure, jo diria que no hi ha cap més comentari. Endavant amb l'energia solar, finalment, i l'eòlica. I també amb la investigació, és a dir, qui ens diu que aquestes centrals amb energia de fusió doncs acaben realment resolent problemes energètics que tenim ara plantejats. I no sé, això sí que és un futurible. El que sí sabem segur és que ara les que no contaminen, no produeixen residus a grans nivells són l'eòlica i la solar. I estem en un país que això ho permet, és a dir, que permet utilitzar aquests tipus d'energies i fins i tot la hidroelèctrica, és a dir, tots sabem la hidroelèctrica de Catalunya o d'això, la canadenca també, la quantitat de centrals elèctriques que hi ha a tot el Pirineu, per exemple. Sí. Que això també és una riquesa. La meva opinió personal, Montse, és que l'ideal en el màxim que sigui possible és l'autoconsum. Ja. Perquè hi ha un tema en el qual no he volgut entrar, perquè és molt més llarg d'explicar, i és que les torres d'alta tensió que ens sobrepassen, MAT inclosa, no compleixen la normativa. Sí. La MAT, pel seu volum, hauria de tenir per normativa la vivenda més propera a 5 quilòmetres de distància. 5 quilòmetres. De tots és evident que passem per sota de línies de 220.000 volts o de 360.000 volts que estan a tocar de les poblacions. I això no és legal. No és legal. I ningú diu res amb això. Ja. M'explico? Sí, bueno. El que passa que aquesta és una discussió molt llarga i molt tècnica. I potser no és ara el moment. No és ara el moment. Però clar, pensa que els cables d'alta tensió generen un camp magnètic i aquest camp magnètic afecta la salut de les persones. Afecta la salut de les persones. Sí. Un càncer pot venir provocat per un camp magnètic. Sí. Així de cru, eh? Sí. Per tant, compte amb això. Sí. I acabem, si vols. No, només una última cosa que ara m'ha vingut al cap. També les grans empreses, si estiguessin aquí a dins d'un estat que fos nostre i que nosaltres poguéssim decidir, podríem forçar coses. Perquè SEAT, per exemple, s'abasteix la seva pròpia energia perquè ha muntat tot de plaques solars, ha cobert tots els sostres de les seves naus a Martorell amb plaques elèctriques i pràcticament s'abasteix d'energia i en dona. Si això fos una mesura, SEAT perquè SEAT i deu haver fet números i li surt a compte, però si això com a país, dintre de la política energètica del país, la poguéssim definir i pogués ser allò una mesura a imposar o a provocar, diríem, perquè totes les empreses del país ho poguessin instal·lar, això també seria un avenç. I també faria que no tinguéssim aquesta dependència que tenim en aquests moments i que s'ha anat generant al llarg de l'últim segle d'Espanya, no? De l'INI i de les... El més lleig de tot, el tema de Volkswagen, SEAT, com dius tu, és molt llarg d'explicar, i pensa que SEAT ha fet això perquè SEAT, a més, com vaig explicar en la factura, té tota una sèrie de contrapartides que fan que en aquest moment pràcticament a millor l'energia li sortia a zero. Sí. És perfectament possible, perquè els diners, les subvencions que rep per fer determinades, ho vaig explicar, més el consum que ell mateix es produeixi acabi donant zero de cost. I per tant, però el cas de SEAT és molt atípic. Sí, és molt atípic. És molt d'allò. Però si poguéssim incidir en la política, en el disseny... El més lleig de tots és que a aquestes alçades encara tinguem com a font de producció elèctrica d'una forma molt considerable el carbó. Sí. Això és horrible. Sí. Molt bé, doncs si us sembla, Miquel, moltes gràcies per la vostra
per la vostra ajuda i per la teva intervenció. Us emplacem a les properes xerrades, de les que ja anirem fent propaganda i us anirem a través de les nostres xarxes i de tots els correus electrònics de què disposem i tal, ja us anirem informant sobre els temes que anirem tractant. Les primeres tenim dates fixades ja per aquest mes, el 14 i el 20... Disculpeu-me. El 14 i el 21. Els temes encara els hem d'acabar de parlar i de definir. No, la del 14, Montse, ja te'l puc sentenciar. Doncs vinga. Serà si Catalunya és sobirana alimentàriament. Molt bé, perfecte. Doncs mira, o sigui, si tot el que mengem ho produïm nosaltres o som capaços de produir-ho, no si ho produïm, si som capaços de produir-ho. Doncs I de pas també direm si ens alimentem bé o no. Perfecte. Aquesta serà la xerrada del dia 14, doncs. Aquest serà el tema central. Ja acabarem d'especificar-lo més concretament i ja en farem tota la difusió possible a xarxes i amb tot el que tinguem a l'abast. I agrairem l'ajuda de tots perquè en feu també el màxim de difusió, perquè de la manera que ho fem via YouTube, realment podria haver-hi molta gent connectada perquè ho podria seguir moltíssima gent. Us convidem a tots, doncs, a seguir-nos. Molt bé. Si voleu veure la xerrada, queda gravada al nostre canal de YouTube. És a dir, que la podreu d'aquí una estona, de seguida que estigui editada, estarà penjada i la podreu repetir o aconsellar perquè la vegin altres persones. Molt bé, gràcies, Miquel. Molt bé. Bona tarda. Adéu a tots. Gràcies. Adéu.